Carles, els companys són Isabel i Juanvi i som una empresa, som una consultoria d'assumptes europeus i projectes europeus, ¿vale? Implementant la metodologia euromunicipal i som EU Local Affairs, ¿vale? Assumptes locals europeus. Al final intentem anar molt més enllà de que al final la gent entenga només tot el que és l'ecosistema i l'arquitectura institucional i totes les oportunitats que genera Europa més enllà d'un caixer automàtic. Intentem implementar metodologia, perquè implementant metodologia tant les empreses com les institucions el que es fan és més competitives i poder accedir a totes les oportunitats de finançament europeu de tots els àmbits que són múltiples, no? Tant de gestió directa, que són els programes de la Comissió Europea, com els fons estructurals, treballem en més de 500 programes, no? I al final sí que n'hi ha una realitat i un ecosistema. I dono les gràcies a Núria, a Raül i a Toni, a l'equip de l'Associació Empresarial del Gira, per la iniciativa, estem en contacte, se coneguem de molts anys i un poc sí que n'hi ha una realitat, no? I això la mateixa Comissió Europea ho ha detectat, és a dir, les pimes i empreses no participen pràcticament en el que són les oportunitats de fons europeus. I així al final estem treballant ja en tres eixos, estem al final del marc financer plurianual, que ara us explicarà Isabel, i el Next Generation, que encara queden oportunitats, que us comentarem les convocatòries, però s'està treballant ja en la negociació del pròxim marc financer 28-34. Ara estem al final del període 21-27 i el que ha sigut els fons Next Generation, el fons extraordinari de la resposta que va donar la Unió Europea i els Estats membres a les conseqüències de la Covid. Van atraure, les diferents institucions, el Parlament Europeu, la Comissió Europea, en el Consell, ara sí que els canvis geopolítics també tenen una conseqüència, però la proposta que n'hi ha és d'un implement i un reforçament i una reestructuració. Entonces estem parlant que pel 21 i 34 van haver 2 bilions d'euros, que això com es tradueix. Van apostar en una línia que se diu competitivitat, on volen clarament que pimes i empreses entren ja a participar, però sí que és veritat que al final no és... Quina és la condicionalitat? Condicionalitat és a canvi de projectes i de finançament. Normalment, en els números que ens manegem, així en la Comunitat Valenciana, dels fons estructurals, mínim està en un 60% de finançament. Quan parlem de 60% de finançament, interpreteu que és per a implementar el projecte, és a dir, implementant el projecte en els indicadors i en els objectius que hem presentat, no ho de retornar. N'hi ha fins a programes del 100%, de finançament del 60% fins al 100%. Això es tradueix al final en resultats, fer-vos més competitius i innovar en el que és la vostra activitat ordinària com a empresa. I ara, si us sembla, comencem en la presentació que us hem preparat avui, en un marc introductori, les diferents convocatòries y metodología, ¿vale? Sembla sí. Vale, como ha dicho mi compañero Carles, antemano, perdón por el castellano, soy de Ecuador, entiendo, lo estoy aprendiendo, ¿vale? Nada, para esta introducción vamos a hablar un poco de cómo funciona la financiación y que se ha presentado por la Unión Europea desde el 2021 hasta el 2027 y al igual de cómo afecta esto y para qué importa para las pymes al igual que empresas. Vale. No, es este. Pues bueno, se divide un poco en 3 puntos diferentes en cuanto a la financiación. Primero existe el marco financiero plurianual, luego está los fondos Next Generation de la EU, que también se terminan en el 2027, y luego el Plan de Recuperación de España, que son los fondos que utiliza España como tal para los diferentes proyectos que se hacen. El marco financiero plurianual cuenta con 1.824 millones de euros en todo el plan de los 6 años. El Next Generation son 750 millones de euros. Y luego el plan de recuperación es 170.000 millones de euros. Per a que entengueu un poc com funciona, que ja va mencionar Carles, la Unió Europea funciona per marcs financers d'uns 6 anys, acaba el del 27, però al dia següent, una manera de dir-ho, que acaba el del 27, comença el 28-34, o sigui, això no para. I les mateixes ajudes, que ara tenen un nom, doncs seran un altre nom, enfocades en algunes matisacions, però que al final la Unió Europea és una roda que no para i que funciona per marcs financers
però que després d'uno vindrà l'altre i és sempre així, no? I al final se diferencien perquè el marc financer plurianual és, per a que us feu una idea, el genèric, no, de la Unió Europea, el Next Generation és el dedicat a la recuperació post-Covid, algunes qüestions pues, de millora social principalment, de foment dels municipis, de recuperació, no? Un poc d'impulsar l'economia sempre en un enfocament social. I després el pla de recuperació a Espanya ja és el marc financer concretament d'Espanya i totes les ajudes europees poden ser d'assignació directa a nivell europeu o de fons compartit, ja siga a través de l'estat espanyol o a través de les autonomies. Aleshores, avui vos plantejarem ara en la segona part algunes ajudes que estan ara obertes, però igual que estan obertes ara, si fem aquesta reunió dins de 3 mesos o 4, parlaríem d'altres totalment diferents, per a que entengueu que això és una roda que no para y que interesa estar en ella porque siempre son oportunidades. Sí, como dice Juanmi, es algo que constantemente se está cambiando y adaptando, entonces como constantemente van saliendo nuevas propuestas y nuevas convocatorias, pues nunca sabes si es que en alguna nueva podrías entrar, entonces está bueno estar pendiente de lo que está saliendo y de lo que podría ser aplicable para cada uno de nosotros. Luego, en el Plan de España, que es lo último que comentó, pues se divide en 4 áreas diferentes, ¿vale? Que cada proyecto va a tener una o varias de estas como enfoque principal. El primero es el área verde, entonces un poco de ecología, sostenibilidad, ambiental. Luego estamos hablando de digitalización, que estamos hablando ahora en principio de inteligencia artificial, que ha sido algo predominante en los últimos meses e incluso años. Y luego España cohesionada del equilibrio territorial y social, que pues inclusión social, igualdad joven, mujer, pues un poco de todo también. Y luego también en el mismo, un poco en la misma línea está el de igualdad de género y oportunidades, que por su relevancia y por su carácter pues tiene que tener su propia área y su propia línea. Sí, perquè és important això, perquè al final en les subvencions el que més ens importa, siga una empresa a nivell municipal, a nivell associatiu, és quants diners ens van a dar per a poder, pues en cas d'empreses, innovar en maquinària, innovar en un nou sector estratègic. Però la Unió Europea no te dona els diners com un calaix automàtic d'agafa i ja està, sinó que al final, com tenen la seva pròpia estratègia a nivell europeu, volen que totes les actuacions que es fan a nivell empresa, a nivell municipal, a nivell associatiu, tinguin una perspectiva que encaixi en aquests principis d'Espanya verda, Espanya igualitària. Aleshores, sempre a l'hora de presentar un projecte europeu de finançament de la meva empresa, sempre van a demanar com vas a plasmar este caràcter igualitari, com vas a plasmar este caràcter d'innovació, com vas a plasmar este caràcter sostenible, que és el que finalment dona punts per a aconseguir totes aquestes subvencions. Vale. ¿Cómo podemos participar como una empresa, como una pyme y cuáles son los diferentes elementos que nosotros tenemos que cumplir dentro de un proyecto europeo para poder acceder a esta financiación? Se trata de tener acceso a diferentes convocatorias, entonces saber por ende lo que vamos a hacer hoy día, a cuáles puedo acceder y cuáles son relevantes para mí. Esto es un valor añadido a entrar a diferentes oportunidades que se les presenten y diferentes convocatorias, porque la Unión Europea no funciona en que me presento a una convocatoria inmediatamente y yo tengo el dinero y acceso, sino que tienes que crear un poco de trayectoria. Y en esta trayectoria es importante ir sumando un poco de puntos, como dice Juan, bien cumplir los objetivos que tiene la Unión Europea en qué tengo que hacer, igualdad, sociedad, digitalización, porque es muy importante para ellos llegar a cumplir todos los objetivos globales que tenemos para todos funcionar de la misma manera en cierto sentido. ¿Qué es esto? Como una empresa nos da proyección internacional, nos hace conocer, nos hace dentro de los países miembros de la Unión Europea que se nos conozca y poder crear alianzas y socios con otras empresas que o igual están haciendo algo parecido a nosotros y nos podemos apoyar de cierta manera, o están haciendo algo que a nosotros nos beneficia como un recurso que nos hace falta, nos podemos aliar en alguna manera nos apoyamos en alguna forma técnica o algo así, puede crear esas alianzas y esas redes de negocio. La fomentar la innovación siempre es bueno, tanto como para nosotros como una empresa de quiero crecer, quiero mejorar y todo el tiempo quiero estar desarrollándome más, igual que poder crear nuevos proyectos y cosas innovadoras y diferentes que dentro del marco anterior planteado cumplan con los objetivos ya dichos. Y dentro de esto lo más importante para la Unión Europea es la cooperación entre los diferentes socios que van creándose.
Esto no quiere decir que como empresas solamente puedan trabajar con empresas, sino que también pueden crear socios con otros municipios, con organizaciones. Entonces no está limitado a que si yo soy una empresa o una pyme yo tenga que como trabajar en un proyecto europeo solo con una pyme, sino que también lo puedo hacer con diferentes entidades dentro de la Unión Europea. Sí, al final bàsicament el que te demana la Unió Europea és val, tu m'estàs demanant el finançament que siga necessari per a este determinat innovació tecnològica o aquesta determinada maquinària que vols implementar en la teva empresa. Val. Coses que sumen punts. Des de tens plans d'igualtat, tens un pla de foment per si tens plantilla discapacitada, tot això, fins a has treballat ja en projectes en altres empreses, siguen nacionals, siguen europees com a soci estratègic, estàs presentant projectes en matèria que tot este currículum suma per a que jo te doni aquesta ajuda que me demanes, no? Que no me demanes l'ajuda, sinó que tingues una estratègia europea en els valors que hem parlat europeus per a que jo te doni este finançament que m'estàs demanant. I el que deia Isabel és molt interessant, no a soles en altres empreses. Per exemple, ara estem treballant, nosaltres que gestionem projectes per a empreses, associacions, municipis, en un projecte europeu de la Iniciativa Urbana Europea en alguns municipis que te demana que per a fer aquest projecte tu tingues socis estratègics a nivell empresa, entitats educatives i entitats socials que després van a rebre aquest finançament. És a dir, si un problema per a un municipi és la impermeabilització de cara a catàstrofes naturals com la Dana, en quines empreses vas a col·laborar tu que estiguen en aquest sector i que estiguen inclús en aquest projecte. I també te donen finançament d'aquesta banda. No és només el que vosaltres demaneu com a empresa, sinó com a consorcis estratègics en altres entitats de cara a aquest finançament. I moltes vegades no partirà sols de vosaltres, sinó que són oportunitats que el propi Ajuntament X o la pròpia universitat necessita una empresa del sector d'esta zona. Pues us poden contactar a vosaltres també, que a nosaltres ens pasa. Oye, necesito una empresa que se dedica a això, ¿conoces alguna? Sí, la claven al projecte europeu que és municipal i esteu rebent finançament també per la vostra banda. O sigui que al final la Unió Europea funciona com este cicle, no? D'intentar fomentar les relacions tant a nivell nacional com a nivell internacional en Europa. Vale. I com comentàvem, aquestes són plantejar possibles convocatòries que us poden interessar de manera molt esquemàtica. Si us interessen, podeu fer preguntes, però ahí estan els enllaços. Després, si voleu, d'alguna manera us fem arribar aquesta presentació i un contacte per si voleu més informació d'alguna que us interesse. Però el que deia, ara mateix són aquestes les obertes, però és que si vegem dins de 3 mesos, és que seran altres 10 o altres 15. Això és una roda que no para i probablement a totes no us podreu presentar. I a totes no us interessarà presentar-vos, però sempre n'hi ha alguna que sí. Ara obertes, que de fet acaba este mes, el Sistema Valencià d'Innovació, esta és autonòmica, anem a parlar d'algunes autonòmiques, algunes nacionals, algunes europees. Igual vos sona, esta és a través de l'IBACES es gestiona i subvenciona projectes sempre en un enfoque d'innovació, de transferència d'investigació, talent, compra pública, projectes d'ESTEP. En aquesta engloben moltes qüestions, moltes qüestions. De fet, les partides pressupostàries són diferents per a cada qüestió que vos interessa. Cadenes de valor, projectes STEP, tecnologia, etc. I així el que se presenta és un projecte sempre en una perspectiva innovadora que encaixarà en alguna d'aquestes qüestions que se desenvolupen a les bases i després ja seria que vos ho donin o no, que és la part més complicada sempre, però per presentar-ho, al final, com diguem, no perdeu res. Espera't un segon, amic. Ell vos diu autonòmiques nacionals, però això és de fons estructurals de gestió compartida que va sempre via estat membre i comunitats autònomes. És del Fondo FEDER, és finançament europeu. I ara vos comentaran altres que són de gestió directa, és a dir, que directament les trauen la Comissió Europea. No tens que passar, al final, per tot el procediment administratiu, autonòmic, nacional, que normalment sempre el trauen i són 15 dies. Per això, després, quan acaben les convocatòries, us presentarem en la metodologia que treballem nosaltres de prospectiva, però un poc
Aquest matís important perquè ho tingueu en Mínim compte. inversió. O sigui, cal tindre mínim inversió. En este cas, no sé què fa mínima inversió, que com esta tenen moltes partides, per a cada partida és una inversió diferent. Algunes són al 60, altres al 80, al 45%, perquè esta just és molt àmplia. Però esta sí que no és al 100%. La màxima crec que era, la màxima de les partides entrava fins al 80 i la mínima fins al 45. Però la mínima inversió són 20.000 euros, per exemple. En esta se cubre el 45% para pequeñas empresas y el 35% de proyectos para Depenent. I la mínima inversió seria esta, 100.000 euros per a cadena de valor és el màxim a lo que pots optar. Però esta és al 60%, doncs saps que este projecte te costaria 900.000 si demanes tot. Sí, però potser puc demanar, o sigui, la mínima inversió són 60.000. Sí, depenent de cada línia. De cada línia. Y que a pesar de que uno diga la mínima inversión sería tal, en la hora de hacer el proyecto y presentarlo, en caso que se nos conceda, pues ese momento es que se decide exactamente cuánto se les otorga, en caso de que se otorgue el proyecto. Sí, sempre pots demanar 1 milió i després Tindrem. concedeix 1.200.000. I després el que se faria seria el projecte que s'ha presentat, fer una reformulació de pressupost, que te l'aproven i ja tindré... A més, o sigui, a mi no se me conec. Sol serà. A més, a no ser que se presente poca gent i hi hagi un remanent que no s'ho passa en esa època. Però bueno, puc passar. Sí, podria passar. Després, esta la gestiona directament en Labora i són subvencions per a contractació de joves de fins a 30 anys que estiguen desempleats, inscrits en el fons de garantia juvenil i són 10.000 la neutra. Després hi ha una partida de 12.500 per a dones o persones discapacitades, estan 12.500 per als dos, 22.000 per a dones víctimes de violència de gènere i 25.000 per a discapacitats severa. L'únic que te demanen és que la contractació hauria de ser indefinida i almenys d'un any. Després de l'any que ja es justifica la subvenció, l'empresa pot decidir què fer en la contractació d'aquesta persona. Va obrir a principi d'any i està fins a juny. Està molt interessant perquè si voleu contractar algú, doncs estalviem una part. Sí, està molt bé. Vale, comencem, com deia Carles, en una d'assignació directa, que és el EIC Accelerator Innovació, que esta se va obrint durant tot l'any diferents partides, depenent de lo que depenen, i en esta te donen fins a 2,5 milions d'euros d'inversió, o sigui, de subvenció per a innovació, o entren com a inversions, que és l'equity, que és una inversió de capital de fins a 10 milions d'euros, no en forma de subvenció, sinó en format de que entrarien com a part de capital de l'empresa. Vos llegeix un poc. Startups o pimes individuals establertes en espais membres de la Unió Europea i associats en el programa Horizon Europe. També persones físiques en intenció de crear una empresa. La tecnologia en cada de les empreses creades ha d'estar en un punt de maduresa avançada, TRL5 o superior, que és una escala que fa la Unió Europea per a valorar el grau de desenvolupament de la innovació de la teva empresa. I després hi ha modalitats. La Open, que és per a qualsevol sector, així podríeu presentar qualsevol projecte d'inversió de capital relacionat amb innovació que considereu en base al vostre sector. N'hi haurà empreses que siguin de serveis i estigui més difícil, però les empreses d'innovació tecnològica o que creen un producte i puguen aplicar la innovació tecnològica a la seva cadena de producció, entraria. Aquesta seria la Open, que és per a qualsevol tipologia d'empresa, i la Challenge, que són diferents que van traient durant tot l'any, i està la Green Deal, que és el Pacte Verd, tecnologies digitals o una centrada en salut. Aquesta convocatòria sí que és veritat que és molt competent, però també és molt potent. És a dir, si aconseguir que vos la donaren, són 2,5 milions d'inversió com a màxim. O sigui, és prou. El que passa que aquestes convocatòries són molt tècniques, se necessita una memòria molt especialitzada i hi ha empreses, sobretot pimes, que si no tenen experiència ni tenen un departament administratiu que tingui experiència en fons europeus, costa i és molt de temps i treball, i sempre se recomana parlar amb consultores o amb empreses especialitzades per a preparar
totes aquestes convocatòries que van iniciar durant tot l'any. Sí. Dentro de lo que acaba de decir Juan ahorita de que necesitas un poco de o un departamento o algo de conocimiento, es lo que yo decía previamente, que tienes que ir creando un poco de currículum y experiencia dentro de Europa. Si es que uno va automáticamente a un AIC Accelerator, solamente presenta este y espera que se nos den los 2,5 millones, pues puede pasar, es posible, pero que se complica un poco. ¿Vale? Entonces siempre está bien ir un poco paso a paso con lo de convocatoria de experiencia que acaba de decir Juan y crear un poco de un perfil y que te conozcan y digan, vale, sí, está haciendo cosas dentro de los objetivos que tenemos, ha hecho esto ya, está haciendo cosas innovadoras, tiene plan de igualdad, ha contratado a alguien, pues todo esto va sumando y dice, vale, y aparte de esto, tienes una consultora y creas un buen consorcio de partenariado, pues los puntos suben y la probabilidad también mejora. Clar, penseu que les d'assignació directa com esta sempre solen demanar que vagis consorciat en altres socis europeus, perquè al final l'objectiu de la Unió Europea, polític, entre cometes, i social, és fomentar aquesta relació entre els diferents estats membres i que no vaig a Espanya per un lado, Alemanya per l'altre, etc. Aleshores, sempre te demanen a nivell municipal i social passa igual, has d'anar en entitats d'altres països que estiguen relacionades en el teu sector o que aquesta mesura que tu vols implementar d'innovació tecnològica a la teva empresa ja l'hagin desenvolupat per a compartir aquests coneixements i poder anar de la mà a implantar totes aquestes millores en el cap per a les teves empreses. Canviem. Esta és que just s'ha obert este mes i esta també és de la HVA, és per a l'elaboració de plans d'igualtat a les vostres empreses de 10 a 49 treballadors, tant elaboració si no teniu com per implementar algunes de les actuacions que estiguen en el vostre pla d'igualtat. És a dir, tinc pla d'igualtat, però una de les meves accions serà fer un estudi de la conciliació familiar entre homes i dones a la meva empresa. Pues també entraria en aquesta subvenció. Subvencionen 3.000 euros que després podreu subcontratar a consultores o a tècnics d'igualtat per a que desenvoluparan el projecte en la vostra empresa. Sempre és recomanable per lo que diguem. A banda de per el tema social, de la importància de tindre un pla d'igualtat en l'empresa, tindre un protocol d'igualtat de cara a possibles coses que poden sorgir, hi ha altres convocatòries més grans que te demanen com a obligació o a vegades com a cosa que dona punts tindre un pla d'igualtat a la teva empresa. Aleshores, esta està oberta este mes, fins a final de mes, la tramitació és molt fàcil. Si no teniu un pla d'igualtat, us recomanem que la demaneu perquè aquesta se la solen donar a quasi totes les empreses, o si ja teniu i voleu desenvolupar el pla en algunes de les qüestions, també demanar-la, i la sol·licitud al final és un formulari, una xicoteta memòria que com dic, és molt simple, i si necessiteu ajuda, ara després també us donaré el contacte per a qualsevol dubte d'aquestes convocatòries que ha sorgit, ens podeu preguntar sense ningú problema i us ajudem a gestionar-lo. M'has dit que va al 100%, està? Estava al 100%. 100%. Són els 3.000 euros, però bueno, al final un pla d'igualtat és una cosa que es fa entre 1 o 2 mesos, pues els diners, això sí, són per a subcontratar algo que no passa. Sí, sí. No, si es que tú no. Bueno, yo intenté hacerlo para la asociación porque eran dos y que pensaba que era fácil. No, pero después, ¿qué pasa con estos planes directos? Y ya español, si no els tens, después ho tienes por una convocatoria. Sí, es que puntúa para desastres. Claro, pero eso volia yo en el plan de igualdad para... Que es uno de los puntos clave que hablamos al inicio que busca la Unión Europea en cumplir, que la igualdad es uno solo para ellos. Entonces, claro, tener uno, hay muchas veces que proyectos que tengan relacionado a esto, que impliquen algo así, cosa más social, pues igual sí te puede descalificar no tenerlo. Entonces siempre está bien tener más y poder aportar siempre más documentación a quedar un poco cortos. Vale, la següent és del CDETI. La que hem parlat abans, de l'Accelerator, està enfocada a incorporar una nova tecnologia a la meva empresa que pot ser en consorci amb altres empreses. Esta està enfocada a que la teua pròpia empresa siga la que desenvolupe aquesta investigació i aquesta novetat. És a dir, jo necessito un nou software per organitzar determinada cosa, necessito una maquinària per organitzar determinada cosa i és algo tan concret que en el mercat o no existeix
o no acaba d'acoplar exactament a lo que la meva empresa necessita. Pues en esta te subvencionarien eixa investigació a través de la contractació o directa o indirecta de doctorats, de la universitat, eixa investigació per a veure què necessita la teva empresa i després te subvencionen a més l'implementació. Esta és per a xicotetes empreses de menys de 50 persones i de menys de 10 milions de facturació, que ja és prou, i demanen un capital social mínim de 20.000 euros. El pressupost mínim és del projecte de 175.000 euros i el màxim de 250.000, o sigui, va al 70%. Si contractes un doctor va al 85%, és a dir, fins a 325.000 euros, i se pot sol·licitar un anticipi del 60%, com a màxim de 150.000. Com deia, esta us interessa si les vostres empreses creieu que necessiteu una mesura molt concreta que no existeix al mercat, doncs vos financen bàsicament eixa investigació i eixa implementació pilot de lo que seria esta novetat. I bueno, com fica ahí, però està oberta fins al 14 de maig. Esta ja queda un mes, però és un poc més complexa que... Però abril és ahir, que tampoc és que... Ja. No? Sí. Al final, què passa en moltes d'estes? Que en la fase de sol·licitud has de presentar un bon projecte, tot ben estructurat, que demostres que tu ho tens molt mastegat i que saps el que vols, però després, si te l'otorguen, n'hi ha aquest marge, no? Doncs jo puc fer una estimació dels pressupostos, però no és fixe, perquè no tinc pressupostos de tot, o els preus d'algo que demanes ara i vas implementar dins d'un any canvien molt, i més com estan les coses. Estem parlant de que pot augmentar un 20 o un 30% de l'estimació que tu havies fet. Aleshores, sí que tenen un marge de modificacions de tot el que tu vas demanar en la sol·licitud, però en Caixina, el més concret que siga la teua sol·licitud, millor, perquè més consumaràs. Vale. La siguiente convocatoria que tenemos es hecha por la Comisión, presentada por la Comisión Europea, y se trata de un poco de empresarios jóvenes que se pueden ir a cualquier país de la Unión Europea para aprender sobre lo que estoy trabajando en la empresa, pero en otro lugar con diferentes ideas, con diferentes perspectivas o diferentes mecanismos que luego se podrían aplicar a de donde vengo. Consiste en un apoyo económico de los gastos y viajes que uno haga en su proceso de su desplazamiento y que depende en base al país de acogida al que uno está yendo y dependiendo un poco de los requisitos de vivienda de cada uno de los países a los que vayan. Para esta convocatoria sí que hay dos perfiles de los que pueden participar, que uno es el evidente en que emprendedores jóvenes se puedan ir entre 1 a 6 meses a otra empresa, pero igualmente entra en empresarios de acogida que uno como empresa puede recibir a alguien de otro país de la Unión Europea para que trabaje con nosotros dentro de la misma área en la que trabajamos ahora. ¿Esto qué hace? Nos da una perspectiva de cambio, de mejora, de otra perspectiva, otra idea de alguien que no necesariamente nosotros la vemos, pero que venga alguien del exterior a decirnos, mira, nosotros lo hacemos así, igual lo podemos adaptar y hacerlo para nosotros y que nos beneficie, porque nosotros podemos ver nuestra empresa como un cajón y si alguien te dice, mira, aquí lo podemos jugar un poco y nos beneficia. Y sí, nos puede dar más ingresos, nos puede dar nuevas oportunidades o podemos ir creciendo un poco así, igual en cuanto a cooperación y conocimiento con otras empresas, que siempre está bien. Sí, està molt val per a dos coses. O sea, si una persona d'ací que vol crear una empresa o que l'acaba de crear o que té una idea per anar-se a l'altra empresa europea que ja siga del sector, que estigui implementat i estar allí mig any, veure com funciona, tornar així i poder muntar la seva empresa amb molt més de coneixement, o al contrari, jo tinc la meva empresa, és una empresa molt especialitzada en algo en concret que s'està desenvolupant en altres països, doncs pot vindre així una persona, treballa 6 mesos amb nosaltres, tenint en compte que és una persona tècnica, que no anem a contractar en això algú que el que passa a vegades en les pràctiques, que estorba més que aporta, sinó que estem parlant de coneixement molt concret d'un sector, la tindríem treballant amb nosaltres mig any, no li costa res a l'empresa, perquè entraria en els gastos d'esta convocatòria, i nosaltres guanyem una empresa que ha estat amb nosaltres, o sigui, una persona que ha estat amb nosaltres 6 mesos, al final és mà d'obra i coneixement i compartir experiències, com deia Isabel,
i aquesta persona guanya l'experiència d'haver estat en una empresa del sector que ell vol muntar, tornarà al seu país i tindrà aquest coneixement clau per a poder desenvolupar-la. I aquesta està oberta sempre, aquesta és contínua. O sigui que en un moment m'arriba l'oportunitat o conec algú que vol fer-ho o conec algú que vol vindre així, se pot demanar quan sigui. En este es un poco más acerca de turismo, ¿vale? Que hay muchas empresas en España que consiste en turismo y que también nos puede beneficiar mucho. Este se presenta por EISMEA, que es igual un poco la Comisión Europea. Entonces es una convocatoria para proyectos que crean rutas turísticas, temáticas o geográficas y ecosistemas turísticos con enfoque en digitalización de las empresas. Entonces yo como empresa tengo una empresa de turismo y mi alrededor, digamos, aquí está muy verde y está bien, pues igual puedo presentar, hacer una idea de rutas de senderismo. Entonces que mi empresa como turismo ya puede hacer viajes o una excursión dentro de las partes de los senderos, pues también entraría bien. Esto consiste en un consorcio, como decíamos antes, de los socios europeos entre 5 y 8 mínimo. Entonces este sí que te exige que ya te alíes con alguien de la Unión Europea para poder empezar a crear este plan de turismo. Tienen que siempre ser independientes, por eso aplica para ustedes como empresas, porque entre ustedes y otras empresas de la Unión Europea se van aliando y van creando esta propuesta de turismo en el digitalización. Entonces podríamos hacer una ruta y implicarle también QRs e inteligencia artificial. Entonces ahí lo que podríamos hacer es, a partir de mi QR, la inteligencia artificial me enseña el sendero con un poco de datos de, mira, esta planta significa esto, este espacio es importante porque tal, la historia del lugar. Entonces ahí vamos sumándole valor no solamente a la importancia que tiene el espacio verde y la sostenibilidad para la Unión Europea, pero también esa parte de la inteligencia artificial que está desarrollándose mucho en este momento. El plazo es hasta el 20 de mayo del 2026, que es algo de tiempo todavía. El presupuesto total de toda la convocatoria son 6.900 millones de euros, sí, 6 millones de euros, pero que no dice exactamente cuánto es para cada uno de los proyectos. Entonces esta sería un poco diferente, porque no se dice todavía exactamente te vamos a dar tanto. Uno en el proyecto genera un presupuesto que considera que va a consumirse tal, y en ese momento la Unión Europea, como decíamos antes, pues opta a dártela o no. ¿Se divide entre los participantes, por ejemplo? Exacto. A ver, los proyectos europeos, tú, antes de presentarlo dentro de los programas y pasos que se tienen que hacer, es un presupuesto. Y eso es, dentro del dinero que te estoy pidiendo, yo tengo que decir exactamente cómo se divide entre todos los miembros. Entonces, si es que somos 5 y digamos que me das 2 millones de euros, pues esos 2 millones de euros se dividirán entre los 5 equitativamente, o no, pero tienes que decirlo exactamente el por qué y para qué se va a usar. Para la Unión Europea es muy importante mantener un poco de control de gasto, de que tú digas y sepas decir, mira, me lo gasté en A, B, C y que sea verdad, porque eso da valor. Y no solamente te están dando 2 millones de euros para que tú te lo gastes como te parezca, sino que ya estás creando un plan de inversión y de cómo se va a usar el dinero que le están otorgando. ¿Quieres decir algo? No, esta igual no vos aplica, perquè és per a, però l'expliquem perquè igual sí, és per a clústers enfocats en la biotecnologia i la biomassa. No sé si en el vostre cas teniu així al municipi un clúster, una associació d'empreses en aquest sentit, però vaja, és per a compartir un poc, per a que vegeu la línia dels projectes europeus, per a que clústers de tota la Unió Europea compartisquen les seues mesures que han implementat o les seues investigacions, les compartisquen i creen nous projectes pilot que subvencionen fins 3 milions d'euros a repartir entre els diferents socis dels diferents clústers de la Unió Europea i un poc compartir aquestes mesures i que les solucions que s'estan fent en la Ribera, en qualsevol part, qualsevol regió d'Espanya, se compartisquen en els altres països europeus i al final se treballa de manera comuna. És un poc el que estem fent foc nosaltres en això, però és que la Unió Europea és martell en compartir experiències, compartir mesures, compartir solucions, compartir innovació, un poc per anar tots de la mà i més de cara al nou marc financer que ja ens han dit, bueno, ens han dit no, ja han fet diverses xerrades, encara no ha eixit, però que se va a enfocar molt
en empresa. Este últim estava molt enfocat en el tema social, tema despoblament. El pròxim se va enfocar molt en la part d'exèrcit, seguretat, etc. Per desgràcia un poc se va centrar en aquesta branca i l'altra branca en la competitivitat. O sigui que en el pròxim marc financer moltes ajudes van anar en el marc de la competitivitat, innovació i digitalització d'empreses. Esta és una més, no és el vostre cas que vos toca de prop, però bueno, nosaltres vos la contem perquè també està oberta ara fins al 2 de juny. Vale, ahora salimos un poco de las convocatorias que nos dan dinero y que se da algo así, pero que también son muy importantes. Como hemos dicho ya, igual, como decimos un poco disco rayado repitiendo, la cooperación entre diferentes países son importantes. ¿Y qué pasa? A nosotros nos beneficia. En caso de tener una duda, en caso de querer ampliar, en caso de querer crecer un poco, pues siempre está bien tener un poco de contactos y una red de apoyo, que se podría decir. Entonces ahí es donde entra el EIT Regional Innovation Scheme, que consiste en fortalecer la capacidad de innovación que nosotros tenemos. Entonces, digamos, yo tengo una idea, ¿vale? Quiero empezar como empresario, o ya tengo una empresa constituida, pero quiero hacer algo nuevo y diferente, pues tengo estos recursos a los que puedo acudir para poder aterrarlo, ¿vale? Entonces, hay actividades y hay un poco de hubs que hace esta entidad para que nosotros podamos ponernos en contacto con diferentes empresarios que ya han estado en este ámbito y que han sido exitosos, como para nosotros poder plantearnos una ruta de cómo empezar a actuar y por dónde ir. Esto, como dije, no tiene un budget, no tiene dinero incluido, pero sí que es un acceso constante y que está abierta todo el tiempo. Entonces, de cualquier momento se puede presentar una actividad o una acción o una presentación o algo dentro de de la web que les dejo aquí abajo, que igual les daremos llegar, que es crear una red de contactos. Sí, al final, el més important sempre són les dels diners, perquè al final és el que volem implementar en la nostra empresa, una innovació, una inversió, el que siga. Però és molt positiu estar en xarxes com aquestes perquè de cara, com comentaven, a presentar un projecte europeu sempre dona punts. O sigui, no sols el que vas a compartir, de que necessites alguna cosa i pots tindre contacte d'empreses del teu sector o d'empreses de l'altre sector però que poden tindre relació amb mi, sinó que també de cara a presentar-se al EIC Accelerator o a les de fons d'assignació directa que hem parlat, és molt positiu perquè moltes vegades o te valoren bé la memòria o inclús dona punts directament. Et diuen, estar en xarxes com esta, 10 punts en la memòria valorada per a la subvenció a rebre. Entonces, és molt positiu, este és un exemple perquè és de les més potents, però n'hi ha més. O sea, al final és com estar en la roda de la Unió Europea, que és el que vol fomentar. Vale. Ahora, igual como hemos hablado de igualdad y hemos hablado de ambiente, pues también ha salido un poco de las convocatorias para el ámbito digital. En este hay varios que se han presentado, pero que son un poquito más complicados, un poquito más pros, que no impide que nos presentemos y que tratemos de ellas, que siempre hay oportunidades y posibilidades. En gran esquema se llama el tercer set digital de programa de Europa, que abre el 21 de abril y se acabará en octubre de este año. Dentro de esta presentación de este set grande hay 10 convocatorias diferentes o áreas en las que podemos presentarnos. El primero es un mejor uso de tecnologías, que dentro de todo este sistema son 6 millones de euros y que hay una cofinanciación del 50%, es decir, yo tendría que poner entre el consorcio todos del 50% y ya el otro 50% me lo podrían dar. Esto es uno de los casos. Otro caso sí que podría ser una financiación completa, pero eso igual depende del proyecto que presentemos y de las exigencias que tenga cada uno. ¿Qué es esto? Implementar, digamos, la inteligencia artificial va a ser un elemento muy predominante en este momento. Entonces, es la interoperabilidad entre mi empresa y la IA. Entonces, es que tengo una página web que pueda funcionar con IA, que tenga un elemento que, si es que yo hago algo en mi empresa que ponte agrario, ¿vale? Y yo tengo alguna inteligencia artificial que me diga cuál es el mejor mes para poder poner fertilizante, o si es que va a haber lluvias, o si es que va a haber sequías y tal, pues esa inteligencia artificial pues suma y que podría entrar en este lado. Sí, al final totes aquestes convocatòries del tercer set digital, cadascuna, perquè són 10, algunes han eixit, altres aniran eixint,
van centrar-se en això, sobretot en intel·ligència artificial, com pot la meva empresa incorporar la intel·ligència artificial en els seus processos, siga quin siga, fins a... és que cadascuna té la seva concreció, però totes en base a IA i digitalització i innovació. Hem fet un resum molt esquemàtic perquè el que diguem, algunes no han eixit. Sí, i hi ha alguna, per exemple, que puguem sol·licitar per exemple, la quota de ChatGPT para poder aprender o para poder implementarla o alguna herramienta, ya no fer algo que te cambie completamente la empresa, sino alguna subvenció que puedes solicitar para, per exemple, aprendre a agafar la IA o algo que se pueda aplicar més fàcilment. Ara, en aquests projectes grans sempre se podria fer una partida de formació, etc., però dins d'un projecte gran. Qüestions més xicotetes, per exemple, fa poc havia una de fet està oberta, la de la HVA. Sí, i segons nosaltres ens presentem a aquesta sol·licitud com a associació empresarial per a poder fer formació en IA. Està oberta ara fins al 2 de maig o alguna cosa. Les que Com a solen ser... associació empresarial, sí. Clar, les que solen ser autonòmiques o quan vaig ser del kit digital, tot això, sí que te subvencionen aquestes qüestions més concretes directes perquè primer són pocs diners i perquè és algo més, com deies tu, del dia a dia de que no vull no vull 5 milions d'euros per a fer alguna cosa, sinó que vull aprendre sobre IA. Aquestes autonòmiques i alguna de nacional sí que t'ho subvencionen. A banda, dins d'estes més grans, que ja estem parlant de projectes grans d'inversió i de digitalització de tota l'empresa, sempre n'hi ha partides de formació, partides de quotes, com deies tu, del programa que jo necessite d'IA, siga ChatGPT o altre. El que passa és que l'has sempre englobat en un projecte més gran. Al final, vos hem ficat al resum, les que hem parlat abans d'IA, ajudes a startups més enfocades en matèria educativa, crear noves coalicions nacionals, empreses existents, plataformes web. Esto és un macroprograma que té moltes convocatòries que aniran eixint. Com mateix, probablement totes ni us interessen ni per la vostra característica podeu presentar-vos, però sempre està en el radar. I el que parlàveu, que ara que parlàveu de diners per a projectors, etc., o lo de la IA, sempre entren en els projectes europeus aquestes qüestions. Però la Unió Europea, quan tu li demanes vull diners per això, te diu, val, vols diners per a això, però quina és la teva estratègia? O sigui, has d'emmarcar-ho en una estratègia d'empresa que vaig a fomentar la sostenibilitat, que vaig a fomentar la igualtat al marc intern, que vaig a fomentar o en contra de l'explotació de recursos. Nosaltres que sobretot treballem en municipis també, passa el mateix. Arriba un municipi i diu, jo vull diners per a fer un nou camp de futbol, vull diners per a fer una casa de la cultura. I la Unió Europea te diu, val, però quina és la teva estratègia de municipi? Doncs mira, vull diners per a fer la nova Casa de la Cultura perquè està integrat en una estratègia de foment de la cohesió social, perquè anem a donar treball a 4 persones ahir i perquè anem a fer un carril bici que va connectar el municipi a la Casa de la Cultura. I ells és el meu projecte. I això és el que presenten i aleshores te donen diners per a tot. Això funciona igual, salvant les distàncies. Jo vull diners per a una nova maquinària, però quina és la teva estratègia? Per què la vols? Quina és la teva previsió de cara als pròxims anys? Vas a contractar a més gent? Com està la gent que està treballant allà? Al final, tu has de presentar una radiografia sencera de la teva empresa ara i de lo que vols per a diferenciar-te, perquè penseu que per a aquestes sol·licituds, el que parlàvem, els fons s'acaben, perquè si anava per 50 empreses, se presenten 200. I de 8 projectes que te presentes, te donaran 2. Aleshores, la teva manera de diferenciar-te és això, plasmar totes les teves avantatges que tens respecte a les altres i que tens una perspectiva i un horitzó de cara al futur. I la metodologia, ara que vinga Carles, vol introduir. Jo el que és més complicat és trobar aquests partners per a que... Sempre. És el més complicat. Sí. És el més complicat i és el que més feina dur, però n'hi ha ferramentes. És a dir, n'hi ha pàgines oficials de la Unió Europea i pàgines no oficials d'associacions empresarials, etc., que ahí tu pots trobar empreses del teu sector a través de ferramentes de búsqueda
veure els projectes que han fet o els que estan oberts i dir, m'interessa anar de soci amb tu, o no, no m'interessa anar de soci amb tu, i el mateix tu, publicitar-te a aquestes pàgines, a aquestes entitats, oferir el teu projecte ahí i que altres empreses d'Europa que estan buscant fer la mateixa cosa que tu, te parlen i a partir d'ahí començar a construir aquest consorci o aquesta associació. Però sí, és el més complex. Després, redactar el projecte, si tenim clar el que volem fer, si contractem a una empresa d'enginyers per a que ens ho redacten de manera tècnica i si ho presentem bé, entre cometes, és el més fàcil, que no, però bueno, és el més solvent. Però trobar aquestes empreses que vulguin fer el mateix que tu, o almenys que no el mateix, però com a un punt de partida per a començar a treballar en ells, és el més complicat en tots els àmbits, en social, municipal i empresarial. Però al final la Unió Europea és el seu requisit principal, és a dir, jo te dono una milionada d'euros, però vull fomentar això. Vull fomentar això. Que así sea la parte más difícil, hay que también pensar que no somos los únicos que queremos los fondos. Muchos quieren y muchos buscan. Entonces, que requiere trabajo, requiere esfuerzo, requiere mucho tiempo, sí que lo puedes encontrar. Y puedes encontrar dentro de la Unión Europea y dentro de los portales, como dice Juanvi, diferentes ramas, diferentes áreas que quieren lo mismo y buscan lo mismo que tú. Entonces, que poco a poco lo vas formando y que la gente que ya tiene un poco más de experiencia también van ya creando una red de contactos y de ya he trabajado con tal persona, ya he trabajado con tal empresa, ya he trabajado con tal asociación y sé un poco qué es lo que les gusta y qué es lo que les interesa. Entonces, igual, si es que yo ya sé de que será mi proyecto, pues puedo hablar con ellos. Entonces, hay otro punto en el que entra el valor de constantemente estarnos presentando y constantemente estar tratando de estas redes de diferentes oportunidades y de socios como los que presentamos antes, que a primera vista no tienen tanto valor, pero que te crean una red de contactos que cuando tengas un proyecto ya puedas decir, mira, me acuerdo en el hub que hablé con tal persona de tal empresa que igual le podría gustar, entonces le puedo gustar. Sí, al final, ara parlava Carles un poc de la metodologia dels projectes europeus, hem introduït un poc, però la clau és això. Estar en la roda, anar agafant experiència per al nostre currículum com a empresa de cara als següents projectes que ja presentes, tindre aquesta base de contactes, aquesta base de que t'has presentat a diverses, aquesta base de que tens un plan d'igualtat, de que tens un pla estratègic d'empresa, que conforme t'aniràs presentant en els anys, més oportunitats tindràs d'optar a aquestes subvencions. Estem parlant sobretot d'europees, però bueno, vos hem parlat avui de moltes, des de xicotetes d'un pla d'igualtat de 3.000 euros o de contractar a persones natur joves fins a programes que estem parlant de subvencions de 5 milions d'euros. O sigui, al final Sí, l'abanico és gran. l'abanico. Vale, doncs bueno, un poc, ja en tot este mar de convocatòries i com vos he dit al principi, vaig a parlar és infinito, así no que trata un poc, ara no diria, no, tal, una subvenció para tal, és a dir, això no va de subvenció, si al final el que busca la Unió Europea, és a dir, el món funciona i ja no funciona conforme funcionaven antes els mercats que eren conjunturals, ara ja tot es converteix estructural, tal les oportunitats com els problemes, sinó és fer la xarxa competitiva, és a dir, i ficar en col·laboració i en retre a totes les institucions, perquè al final, és a dir, tu no te van a finançar si tu eres una empresa que treballes així en Espanya, tens un mercat internacional i tu en el teu dia a dia te'n vas a comprar una màquina a Xina o als Estats Units. Tens un projecte de finançament, no t'ho van a comprar, clar. Que tu busques la cooperació, que busques socis alemans, socis belgues i danesos perquè elaborem la màquina i la fiquem en marxa, però això al final és la condicionalitat, és a dir, el tema del finançament és fer a les empreses i a les pimes fer la red més competitiva perquè al final Europa pugui ser més competitiu en el mercat global. Per tant, tot el marc financer és al final un impuls d'inversió público-privada i una reconfiguració que al final ens permet tindre un full de ruta més pròxims 0 anys i una reconfiguració total de lo que és el mercat. Bé sabeu que la Unió Europea, una de les seues principals fortaleses és el lliure mercat, que ja vam començar fa 76 anys,
i el que anar creixent i el que li permet. No? Ara, per exemple, s'estan obrint nous mercats en Índia, Austràlia, s'estan reconfigurant davant de Mercosur. Per tant, important tindre una metodologia de treball, així no ens van a aprovar un projecte, perquè només arribem i presentem un projecte i un finançament, de fet ja heu vist un poc la diferència que n'hi ha en els fons estructurals, que va a través de la implementació de la transposició de la llei nacional, via Ministeri, via comunitats autònomes, solen ser 15 dies. Tu al final, com a PIME o com a empresa, quan dins la convocatòria tens 15 dies, evidentment no tens temps per preparar el projecte. I si presentem un projecte, doncs, bueno, presentarem i nosaltres sempre advertim, no? És a dir, en indicadors i complint objectius. Però al final és en aquesta red de ciutats i tu com a empresa també participes i aportes al model de ciutat. Entonces, clar, ja en este marc financer i en el que estan negociant per al pròxim, cada volta, és a dir, el que se busca més és cada volta és més la gestió directa, perquè la competitivitat de les ciutats on entren a participar i a ser actors claus en la relació público-privada les empreses. No? I això és una cosa que com a primeres empreses tinguem molts reptes i moltes dificultats en el dia a dia, arribar a fin de mes, pagar els treballadors, els diferents gastos, els ingressos, però sobretot hem d'estar en aquest plus d'innovació per importar l'efecte multiplicador, que és el que ens dona treballar en tota aquesta xarxa. I sobretot el que se busca molt és clarament, és a dir, la iniciativa i l'impuls local per aportar solucions als diferents reptes europeus. Per això, els 4 eixos que haurem plantejat, cohesió territorial, igualtat, pacte verd i digitalització, el que se va buscant és a dir, que tu busques complir aquests objectius per a reforçar la teva empresa. La diferència entre, al principi, en els de gestió directa, no? Tu pots anar de líder, és a dir, liderar el projecte des de que és la redacció, gestionar el pressupost, com si no tens experiència, com hem set, nosaltres, una empresa ja especialitzada, que portem anys sobretot de l'equip tècnic, com a empresa, que és una empresa jove, però portem anys en el sector, tot l'equip que estem, comptem una red de partenariats de gestionar projectes durant anys, Dinamarca, Bèlgica, Alemanya, Itàlia, França, Portugal, ara per exemple ja en el tema del Erasmus Emprendedor, al final Baix del Paraigües ja s'ha anunciat a partir del 2027, altra volta en el programa d'Erasmus Plus, socis del Regne Unit ja tornen a participar, o sigui, en el 2027 n'hi haurà un gran valor afegit, al final és el paraigües, no? La garantia de poder treballar en xarxa i donar-te aquesta competitivitat. És recomanable que quan es comença al principi anar com a soci per començar a participar, no? Com per exemple de l'Erasmus Emprendedor, que volem passar. I sobretot, començar a tindre molt clar que un projecte no és obtindre finançament i ja està, sinó que vaig a començar a tindre una presència, a obrir la nova panoràmica i sobretot afrontar els meus reptes i les meves amenaces per convertir-les en oportunitats. I clarament ha de ser una constant, no? I al final nosaltres, moltes empreses també existim per això, no? De les debilitats, per fer oportunitats i som assistència tècnica, tant per a empreses com per a institucions. Sobretot és preparar-te per al marató. Difícilment si podem córrer el marató, si el marató és d'ací 3 mesos i ens fiem a preparar-nos, difícilment l'acabem. Ara, tenim que anar fent 10 cas i hem de seguir tota la metodologia, de definir clarament quines són les prioritats i oportunitats que tinguem, identificant clarament totes les convocatòries, que com haurem explicat Isabel i Juanmi, haurem ficat ahir unes quantes. N'hi ha moltes més ara, però clar, en una hora, barrar-vos tanta informació i situar-vos en un marc, doncs preferim que al final interioritzeu conceptes i anem treballant i interioritzant aquesta metodologia amb les oportunitats que n'hi ha i especialment ser proactiu, començar a planificar
i no esperar convocatòries, perquè sí que nosaltres al final treballem en una perspectiva que, com heu vist, sobretot les de gestió directa i tal, solen així d'un marc anual, no? I al final també moltes convocatòries deriven en certs prèmits, després van eixint d'altres convocatòries perquè dins d'aquest programa la partida financera no s'ha d'executar del tot i tenen, com ara el Next Generation, no? Es justificaran, no s'hauran executat al 100% de tota la Unió Europea, però es reconfiguraran a partir dels fons estructurals, fons FEDER i fons social europeu. I aquestes partides, en l'últim any del marc financer, per exemple, el Next Generation s'acaba el 26, i per qüestions ja legislatives comunitàries li donen un altre nom, però s'ha d'acabar, s'ha d'extingir, perquè tenia un objectiu clarament, no? Que era cometre l'impacte i les conseqüències que havia generat la Covid tant en empleo, economia com en sanitat. Després, tot el tema de tindre un registre i formar part del que són ja, diguem, les plataformes de les mateixes institucions europees, és tot un món. Tindre la teva carta de presentació, el teu partner form com a currículum, no va molt bé. Nada, es que está demana. Un cambio. Passa. Vale? I després el currículum europeu al final el que ens porta és els datos de l'organització, perfil d'empresa, persona de contacte i el representant legal que va acompanyat d'una carta de motivació per poder entrar ja, és a dir, la majoria de voltes en els programes de gestió directa m'han ficat a mi, però és molt més complicat ficar-te a treballar en tota la xarxa de socis per elaborar el partenariat i que vaig encaixant la idea del projecte i l'objectiu que tinguem, que després ja plasmar-ho en el que va ser el formulari i en volcar la redacció del projecte en els indicadors i en els objectius. I sobretot també en diferent convocatòria, per exemple, ara, tot el tema de competitivitat i, claro, tot el tema de seguretat, però molt ampli, és a dir, seguretat no vol dir que tots els fons vagin a eixir a l'aposta segura de generar un exèrcit europeu en els que es troba el Consell i tots els estats membres volen caminar cap ahí perquè ara, a dia d'avui, el mapa geopolític és inestable, no? Sinó seguretat i competitivitat. Estem parlant de que en el CIRA, l'associació de comerciants està elaborant una APP perquè, clar, al final hi ha una emergència climàtica en fets i en datos científics i potser competitivitat i seguretat és elaborar aquesta APP perquè al final les persones majors o els mateixos comerços puguen generar i continuar en marxa quan hi ha emergència climàtica i en vez de tindre obert al públic perquè no vagin allí i és seguretat, poder mantenir la competitivitat i potser davant d'aixòs previos avisos a través de l'APP es generen compres, es generen facilitats. Per exemple, alguns exemples de que anem situant-se de que el que van ser els eixos competitivitat i seguretat, que van ser majoritàriament on més van apostar és perquè, com seguretat, anem a parlar d'emergència climàtica, anem a parlar de mobilitat sostenible. De fet, ahir dia la mateixa presidenta de la Comissió Europea ja dia davant de la crisi energètica que hi ha a conseqüència de la guerra, la recomanació és que ja les empreses un dia sí o sí de teletreball. El teletreball al final també és una oportunitat. Més ahorro, més conciliació, més... I també hi ha empreses que potser no tenen el teletreball instal·lat i és un bon pas, no? Ja el teníem. Però tots aquests ítems al final també és el que busquem. I sempre la comunicació permanent i fluida perquè el que se busca sempre és l'efecte multiplicador. Tant entre socis com en generar aquesta red europea dins de les mateixes institucions que és el que busquen. I sobretot, tant el Next Generation, el marc financer 21-27 i els que venen al final el que s'està potenciant, i això passa en els actors geopolítics ja, per exemple, en el Japó, en Xina, és a dir, a través de totes les tres estructures que fomenten el finançament de projectes, el que se busca és clarament
anar a aquesta relació público-privada, consolidar-la. S'ha donat un primer pas en el que ha sigut este marc financer i és Next Generation a conseqüència de la Covid, i ara ja, és a dir, que les pimes, les empreses formen part activa de l'intercanvi i cooperació d'idees i projectes en la seva implementació, tenen un paper clau en tot el que són els principals eixos: digitalització, pacte verd, cohesió social i cohesió territorial, i buscar un sistema multidisciplinar de treball, al final, en projectes que encaixa clarament el sector del comerç, el sector de la indústria, el sector del taxi en una mateixa ciutat, el sector de l'oci, de l'hostaleria, o inclús la diversitat ja dels polígons. Podem anar a estar empreses al final que poden ser perfectament startups o estar empreses tradicionals del sector de la construcció que s'estan adaptant ja a nous sistemes, perquè, per exemple, un dels altres pilars que veixin en el pròxim marc financer és el del housing, el de la vivenda. Tant des de tindre disponibilitat de sòl públic com mesures innovadores, cases prefabricades, elements d'innovació que puguen aportar a la sostenibilitat i a la facilitat de l'accés en la vivenda. Ara cada volta ho esteu veient més en les ciutats europees i tal, i inclús també ja en capitals de província en Espanya, lo del co-living, sobretot per a gent major que viu a soles i al final el que comparteixen és una cuina i tenen la seva habitació tal, és a dir, s'estan ja caminant per aquest i ahir en aquest pròxim marc financer també van haver moltes línies de finançament. I fundamental seguir tota l'etapa del desenvolupament, és a dir, des de quan fem la planificació i estem en la constitució del partenariat i la redacció i presentació del projecte fins quan volen aprovat, que normalment ens situem en un marc d'implementació del projecte entre 12 mesos a 36 mesos. És a dir, que disposem d'un temps totalment raonable, que ens permet també interioritzar la metodologia i els criteris de justificació, implementació i verificació són molt exigents. Passa? Conclusió, 5 idees clares. Així no valen els sprints, no captem res, captem els pescadors i els caçadors, sinó una bona planificació és el que ens permet tindre un full de ruta per poder afrontar clarament el que va ser el marató i la carrera constant, i després hi ha una volta entres en una roda que t'aproven un projecte i tal, ja van aixint-te, tens cooperació, com comentàvem antes de l'Erasmus Emprendedors, al final també és una oportunitat. Té una persona d'un altre estat membre de la Unió Europea que potser vas a desenvolupar idees que ja tens planificades per a aquest any, però van eixir-te oportunitats i nous nichos de mercat, i també la interiorització i el compliment de legislació comunitària que te permet avançar-te, que és l'ahorro en taxonomia. Perquè després, moltes voltes ara, per exemple, arriben en tots els ajuntaments, me dona igual del color que sigui, tots t'hi diuen, el tema de la tassa de residus. No, és que Europa ens obliga. No, és que esto és una directiva del 2008. Al final és impepinable, no? La directiva diu dos qüestions molt clares. Al final, i sobretot, coneixereu empreses que es dediquen a residus, és a dir, per què si tu recicles bé a casa i jo no, per què hem de pagar el mateix? És agravi. Diu dues coses. El ciutadà ha de saber el que val el cost i ha de saber de recollida i el de transport. Per això, al final, també, entrar dins d'aquesta roda te permet interioritzar legislació comunitària, que al final el 70% de les nostres empreses, la legislació que ens afecta en el dia a dia, el seu embrió és comunitari, el 70%, en tot. Hi ha algunes nacionals, però en tots els estats membres el 70% és comunitari. Tindre un departament exclusiu o assistència tècnica a través d'associacions, evidentment les pimes com millor funcioneu és organitzar-se a través de les associacions, i la interiorització i la implementació d'aquesta metodologia ens porta a les 4 P's, que ens garanteix una gestió eficaç de manera permanent, que al final és
no puguem conèixer els procediments sense tindre una posició clara. Aquesta posició porta a tindre una presència per conèixer en detall tots els papers, els papers en els que treballen les institucions europees, i ja en aquests 3 P's acabarem arribant on volíem arribar, que és tindre un pressupost extraordinari en el nostre dia a dia i en la nostra activitat ordinària com a PIME i com a empresa, i al final en la interiorització d'aquesta metodologia hi ha una oportunitat de transformació clara. Evidentment, això no té uns resultats immediats quan es comencem, és a dir, en la mitja en què la metodologia municipal i nosaltres diversifiquem molt en les convocatòries, es comencen a haver resultats a partir de 6-8 mesos. I res, jo crec que és una oportunitat i al final ens permet eixir de la zona confort. Així que no és senzill, al final és un context que teniu ahir. Jo crec que és important que conegueu i que aneu veient totes les oportunitats que van eixint, però al final és molt important interioritzar i implementar una metodologia de gestió. I podem parlar també en una altra xarra dels exemples d'empreses, per a dir. I que ara és un monstre, en el seu dia quan va començar en qüestions puntuals de Xina. Té una línia molt clara. La seva línia és apostar per la sostenibilitat, és a dir, per ficar-vos un exemple. Hi ha altres pimes i empreses que han participat en PERTES, com Nutai, que és una pime de Silla del sector de l'automoció, que en són 34 o 35. És a dir, n'hi ha oportunitats i les empreses poden participar i generar aquest impacte de transformació. I, bueno, res més. Si tingueu algunes preguntes o alguns dubtes. Imagina que amb molta informació tindreu que anar... No, jo penso que és una oportunitat, claro, és una oportunitat molt important para poder agarrar força i començar a desarrollarte, perquè si no... Lo fundamental és començar, perquè el primer projecte és el que costa, sempre. Després potser ja li vas agarrant aquesta forma de desarrollarte, però la primera vegada pensar i estar ahí és el que sí que costa. Nosaltres en l'associació empresarial sí que hem col·laborat en projectes europeus, claro, com a partner en l'Ajuntament, ara estem col·laborant en Novaterna, bueno, sempre fas això i, clar, el que passa és que, claro, sí que és de veres que en aquest cas n'hi ha un soci important que és el que desenvolupa el projecte i és més fàcil unir-te. És el que jo comentava, no? És que anar soles i portar aquest projecte és un poc complicat el començar. Això en els projectes europeus. Però l'altra línia que vosaltres heu comentat, que potser està també més desenvolupada per a nosaltres, també és complicat començar a sol·licitar les ajudes, encara que sigui una ajuda normal de 3.000 euros. O sigui, per a conscienciar a les empreses que comencen a sol·licitar ajudes, ens costa molt. Diàriament solem enviar totes les ajudes que se publiquen, diàriament. O sigui, el correu sabeu que esteu agobiats dels correus perquè quasi tots els dies se passen. Tot el que se va publicant se passa, se recorda, se diu. Moltes vegades portem molt de lío i dic, ho tenim que mirar si jo portem molt de lío, això costa molt de fer molta burocràcia, no ho faig. Però la primera vegada que ho demanes no és l'última. O sigui, la primera demà te va costar moltíssim i si necessiteu ajuda sempre tenim apoyos, tenim consultories com poden ser ells que estan ahí per ajudar-vos. I de veres, que si sol·liciteu 10.000 euros, 30.000 euros o 100.000 euros i vos en donen 70.000, o sigui, és que tindreu que treballar. O sigui, és que no t'ho van a donar, sinó com així, la veritat. O sigui, si tu sol·licites 30.000 euros i te donen 25.000 euros, doncs jo penso que tindreu que treballar aquest procés, però que sí que teniu que demanar-ho, que sí que n'hi ha per a tots, aquestes ajudes. Potser no han comentat directament perquè, per exemple, en el cas de Casa Magnòlia, i sí que voldrien mirar algun tipus de subvenció en quant a energia renovable, que per a les empreses turístiques sí que estan, i damunt van al 100%. D'això n'han eixit moltes, ara no n'hi ha moltes en vigor perquè això s'han eixit a través de... Però n'hi ha una que sí que està en vigor. De quina? La d'energia renovable
de turisme va eixir en el 24, en 2024. I com no s'han acabat els fondos, imagina't el que t'estic dient, com no s'han acabat els fondos, s'acaba el dia 15 de mayo, más o menos. I ja n'han així molta dels Next Generation. Sí, però Ixas de turisme no és enfocada a l'energia renovable, està dins d'un altre programa de rehabilitació i que la renovable pot ser com una partida Correcte. para com una partida. l'activitat. És com una partida que n'hi ha, que tu pots Sí. canviar l'aire condicionat i està ahí, a banda d'altres més coses, és de veres. O sigui, engloba moltes més... Neixen en més així moltes, partides. tot el tema de l'energia renovable, la instal·lació de plaques solars i tot, i t'ho financem pràcticament al 50%. Pues este és al 100%, anem a veure, si després té que ser, te tenen que otorgar, però estem parlant del 100%, o sigui, si és que jo no sé com podem fondar, no ho sé. Procediment. Bé, nosaltres al final, com a empresa també existim Claro, per perquè aquesta deficiència, no? Tant de pimes i inclús les pròpies institucions. És a dir, hi ha equips tècnics especialitats en tot el que és el European Local Affairs, no? En tot el tema d'assumptes europeus, perquè al final, és a dir, la legislació comunitària, el procediment sí que és veritat que l'arquitectura és un monstru, però genera moltes oportunitats i el que se busca també és vertebrar i implementar a nivell local per ser més competitiu. I al final està comprovat. És igual que quan una persona fa un Erasmus, com li canvia la vida i l'oportunitat, no? I el simple fet de l'Erasmus emprendedors ja no només us porta oportunitats, sinó que us aporta implementació de noves skills, no? De noves habilitats. A lo millor no esteu parlant d'idiomes i ve una persona d'un altre país i comenceu a parlar idiomes i us obrir noves portes i ara cada volta, sobretot més en els nostres pobles i ciutats per així, és normal que vingui gent de diferents estats membres de la Unió Europea i que tinguis que atendre en anglès. I potser per no atendre-la doncs, estàs perdent oportunitats. És a dir, és costós, jo entenc que ara ho puc veure així com uf, que lluny, menudo monstru, però hi ha moltes oportunitats, al final és apostar i estirar calcant. Lo millor en este cas, així la majoria de vosaltres que sou pimes, pues començar de la mà a través de l'associació empresarial del Gir. Nosaltres a Núria i a Raül totes les oportunitats que van eixir li les passem. I després també, per així també els dirà, o sigui, Idea i Carmen i tal també, o sigui... Lo que pasa es que es demanen proyectos europeos, pero es demanen... claro, pero es demanen para el poble. De manera ajuntament para el poble. Entonces, mi idea es que sí que son colaboradors com a associació empresarial perquè necessites a lo millor formar a treballadors o si són desempleats, pues a lo millor necessites obrir aquesta perspectiva empresarial. A través del Fons Social Europeu i tal. El Fons Social Europeu el treballen molt bé. El treballen molt bé, molt bé. Treballen molt bé. El primer, claro, és el que passa, o sea, quan comences la primera vegada costa molt. És tindre punts i començar... Ja porten 30 anys, no? Ells porten 30, no ho sé, però 25 possiblement sí, Sí, i quan es començarem, pues... Pero claro, decía... La primera vista, perdón. Sí. A primera vista los proyectos sí que se pueden ver enormes y que son cuantías que te van a dar, que no lo puedes dimensionar o que no necesariamente dices lo necesito, pero que al momento que pienses que eso se divide entre el consorcio y entre todos los miembros que van a formar el proyecto, pues igual es un poco más realista. Y al igual que uno dice, yo ponerme a presentar un proyecto, pues no lo veo porque ahorita no tengo tiempo, porque no tengo los recursos, porque tal. Pues siempre es una opción y que también está bien meterte como un socio. Pues el socio lo que tiene que hacer y lo que su principal rol es, es como una pirámide. Arriba está el líder que es el que va a llevar todo y el que va a hacer la redacción, que es la parte un poco más compleja y más larga, y que yo me meto como parte de este requisito y que yo me puedo beneficiar de lo que está haciendo este líder y esta idea principal y que yo puedo decir, mira, que yo necesito tal, necesito que sí o sí esté incluido esto, pero que también, como todos necesitamos dar y recibir, pues yo te puedo ayudar en sé que necesitas tú. Entonces, esa manera de negociar y de apoyarte hace que tú no necesariamente tengas que meterte de cabeza como un líder a redactar un proyecto y que sí puedas empezar a acceder a estas ayudas y oportunidades
como un socio y que a la vez uno piensa y uno quisiera que fuera rápido, que los ingresos del dinero fuera inmediato de aquí a 2-3 meses, también es importante reconocer que al ser la Unión Europea, si es que nosotros nos metemos en un proyecto tanto como socio o como líder, la ejecución del proyecto se puede demorar hasta 2 años. Entonces, que es una inversión. Esto hay que verlo como un proceso, un trabajo constante de todo el tiempo estar aportando, todo el tiempo estar creciendo, todo el tiempo estar, como dicen, viendo las oportunidades y viendo las convocatorias que salen. Y que el 90% capaz no me importa, pero capaz hay una que sí me puede cambiar, que sí me puede ayudar. Y recibir a alguien de otro municipio, que otra parte de Europa que necesite venir a ejercer aquí, pues que aporta mucho, aporta valor, no solamente porque estoy recibiendo a alguien que me aporta en labor, en tarea y en trabajo, pero que también es conocer y es diversificar. Entonces, siempre es bueno dar ese primer paso, pero no solo dar un paso y decir, vale, no resultó, me dijeron que no, paro. Traten, saquen, y eventualmente, si es que les dan una, pues eso les puede cambiar, y ya eventualmente te metes en otra. Y quién dice que algún día puedas ponerte tú como un líder. Entonces, ese paso es mucho trabajo, es una responsabilidad larga, y es años de estarlo, pero que casi siempre va a ser positivo. Siempre. Algo va a aportar. Soleu demanar ajudes? Algú? No, Formación, creo que también. Sí, claro. Sí. I inclús les pròpies gestories. És a dir, nosaltres també solem treballar en gestories i en assessories laborals un poc per això. Ells tampoc arriben. Sí, perquè les de foment de l'empleo, les assessories sí que les coneixeràs, no? Algunes, Sí, però algunes. en el mogolló que porten tampoc arriben. No arriba. Nosaltres busquem també col·laboració en assistència tècnica. Sinó que Sí. res, us hem deixat ahí uns tríptics, el que necessiteu pues, a través de Núria i de Raül a la vostra disposició. I bueno, tot el que siga així d'oportunitats us ho anirem passant i anem parlant.